més que una caixa de música. Les obres d'Erina Matsui són una caixa de sorpreses. Konnichiwa. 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 Per ella, una obra de xocar i excitar. I'd like to make amazing work that is like opening a Christmas present. I si la seva obra té alguna cosa de màgica, la seva vida sembla un conte de fades. Nascuda el 1984, va començar a exposar amb només 20 anys i des d'aleshores no ha parat. Les obres de Matsui tenen un gran poder d'atracció. Sedueixen i intriguen el públic a parts iguals. I no només el públic, també els col·leccionistes. La demanda d'obra seva és ara superior a la que l'artista pot produir. I això que encara està preparant el projecte final de carrera. En l'obra de Matsui, que és molt personal i té una gran força expressiva, predominen els autorretrats, on representa el seu rostre en primer pla, com aquesta obra que ha pintat expressament per aquesta exposició. Representar el propi rostre és per l'artista una manera de comprendre el món i els seus misteris. It's a motif which everybody draws. I'm absorbed in painting a self-portrait. It's easy for me to focus on myself. I'm the nearest being of all organic matter. Knowing about myself, I know about the earth. To know about the earth, I become a lens and I paint my world on my canvas. A moltes de les seves peles apareix una estranya criatura aquàtica. Es tracta d'una salamandra rosa, que és el seu animal fetitxe. This is my another perspective of portrait. Like when I was a child, everybody said to me, "You look like Upa Lupa," which is an animal from Mexico. Now we become good friends. Erina Matsui envolta sovint el seu rostre amb joguines, tot abocant el món de la infantesa que no ha deixat del tot. Ho enganxa a la tela una capsa de música amb alguna cançó de bressol. Matsui és capaç de ficar tot l'univers dins un autorretrat, encara que aquest sigui un univers infantil que es resisteix a abandonar. Però per què fer-se gran si es pot ser una nena tota la vida? Erina no té cap pressa en créixer i jugar a pintar ho pot fer tota la vida.